Hi havia una vegada un bonic bosc encantat, ple d'arbres alts i frondossos, animals juganers i una infinitat de colors a cada racó. Els ocells cantaven alegrement i l'aroma de les flors omplia l'aire. No obstant això, dins d'aquest bosc, vivia una petita criatura anomenada Foc, que era un ésser entremaliat i curiós. Foc era una flama petita, però poderosa. Sempre desitjava explorar més enllà de casa seva i en el seu cor cremava la curiositat per conèixer allò desconegut. Un dia, mentre les fades teixien les seves delicades teranyines i els fullets saltaven de pedra en pedra, Foc va decidir aventurar-se més enllà del que coneixia. Va caminar entre els arbres alts i les ombres del bosc, a poc es va allunyar de casa seva. Amb cada pas que feia, la vegetació es tornava més densa i l'aire més calorós. Tot i que Foc sabia que estava desafiant els advertiments dels savis ancians del bosc, no podia resistir-se a l'emoció d'explorar allò desconegut. Tot i això, mentre avançava, Foc deixava un rastre d'espurnes al seu pas. No ho notava, però la seva naturalesa ardent començava a causar problemes. Les fulles seques i la vegetació inflamable que trepitjava es prenia en flames. A poc, el foc va començar a estendre's. De sobte, un fort rugit va omplir el bosc i els animals van començar a córrer aterrits. Els arbres es van expulsar de por mentre les flames començaven a devorar-los. El bosc es va omplir de caos i desesperació. Foc es va adonar que havia comès un greu error. La seva emoció i curiositat havien causat un incendi descontrolat. Va intentar apagar les flames, però només semblava avivar-les més. Se sentia culpable i afligit pel que havia provocat. En la seva angoixa, Foc va córrer de tornada a casa seva a la recerca d'ajuda. Va trobar els ancians savis, les fades i els follets, que estaven preocupats per l'incendi que arrasava la seva llar. Foc els va demanar perdó i els va explicar el que havia passat. Els savis del bosc van comprendre que Foc no havia tingut intenció de causar mal i que havia après una lliçó valuosa. Tots es van unir per controlar l'incendi, utilitzant la seva màgia i saviesa per aturar les flames i salvar allò que quedava del bosc. Després de diversos dies de treball dur, finalment van aconseguir extingir l'incendi i reparar part del dany causat. Foc es va sentir profundament agraït per l'ajuda i la comprensió que va rebre dels seus amics. Des d'aquell dia, Foc va aprendre a respectar els límits de la seva curiositat i controlar la seva naturalesa ardent. Es va convertir en el guardià del foc del bosc i va prometre protegir casa seva i els seus amics de qualsevol perill. I així, el bosc encantat va tornar a florir amb més força que mai. Els animals van tornar a casa i les flors van tornar a pintar el paisatge. Foc va aprendre la importància de ser responsable i curós, i la seva amistat amb els habitants del bosc es va enfortir més que mai, recordant a tots la importància de viure en harmonia i respecte amb la natura.